ja ha arribat el moment. Apagueu totes les llums, que a poc volem veure nostra fallera major infantil i la seva cort d'honor. A continuació, Miquel li entregarà a Noelia el pergamí que l'acredita com fallera major infantil de l'Associació Cultural Falla Pensat i Fet. I ara és el moment d'escoltar al nostre mantenedor, que li dedicarà unes meravelloses paraules a la nostra fallera major. Anem a rebre en un fort aplaudiment a Juan Lozano. No devíeu d'haver obert aquestes cortines. No devíeu d'haver-les obert perquè això és massa per a aquesta carabassada. Això és molt superior a les meues forces i no ho devíeu d'haver obert. Però tinc clar que jo he vingut a fer un paper i el tinc que fer. Si és millor o pitjor, no ho sé. Però el que sí que podeu tindre tot segur és que eixirà d'ell. Així que anem a m'emprendre. José Miguel, on estàs? Que no te veig. Home, si estàs bé. Anem a veure, rei. Jo soc Motoret José germà del Savi. Com us esquera? Pues jo. I com soc José germà del Sabio, m'entere de totes les cosetes. Jo m'he enterat, per exemple, de que vares néixer un dia 7 de març.
y que apenas 11 días després la mamá ya te pasaba per la ofrenda. Entonces tú eres, como yo di, faller de cuna. Y com a faller de cuna que eres, tens de continuar. Saps per què? Perquè vosaltres sou el present i el futur de les Valles. Gràcies, José Miguel. Home, el meu amic Miquel. Baixa sí que tu i jo tenim que xerrar un poquetet. A mi m'han dit que t'han fet general. Saps de veres? Com que no? Sí, home, sí. Anem a veure, tu que eres el president infantil. Per consiguient, qui mana en tots els infantils? El president. I qui mana els presidents? Els generals. Bé, Miquel, arriba el moment de gaudir de la festa. Amb el Gel, amb José Miguel, amb Noelia i amb totes les xiquetes i xiquets. Mira quina preciositat. I deveu divertir-vos a totes. I deveu de passar-ho molt bé. I pensar que la festa és la més gran. La nostra festa és el més gran que n'hi ha al món. Podeu dir-los a la gent que són ja majors, que a lo millor molts tenen estudis superiors, que busquen en el món sols una festa que genere el que generen les festes falleres, en llocs de treball, en riquesa i en tot. Miquel, te vaig a posar en un xicot de compromís, perquè jo t'he fet baixar d'ahir per alt. Perdona'm que... Tu creus que un home que presumís de tindre dos pobles, o de ser de dos pobles, de Quart de Poblet i de Manises, té perdó no haver vingut a Manises a l'ofrenda més que una vegada? Creus que té perdó? I tal que no. Clar. Pues aquest tipus odio. Sempre vas presumint. Jo soc més de Manises que de Quart. He nascut en Quart, però jo soc més manisero que de Quart. I no ha vingut més que una vegada. Jo te vaig a fer una promesa a tu i a Noelia, però a canvi teniu que donar-me alguna cosa. Esteu disposts? Sí? Jo vos promet que el dia 18 de març estaré així en l'ofrena, perquè jo en València este any la tinc el dia 10. I Noelia mos va prometre ara mateixa que aquest dia, quan la comissió li posa el ram de flors per entregar a la Verge, una sola flor, una arrencarà del seu ram per a donar-te-la. I tu saps el que vas a fer en aquesta flor? Quan t'arribes a la Mare de Déu, donar-li i dir, Mare, fes arribar esta flor a aquesta dona que tant me volia i que avui estaria orgullosa de veure el seu revestiment com a president de la Falla pensat i fet. Gràcies, Miquel. Ara te ves riure, Marichel. Ahí fora te veia plorar. Per què? Per l'emoció? Perquè has tingut que donar-li a Noelia a la banda de Fallera Major? No, carinyo. Deus d'estar feliç. Deus de somriure. Perquè tu el que has fet, al igual que han fet les teues antecessores i faran les futures Falleres Majors, és una marató que no té metres a recórrer. Una marató que és de temps, una marató que és d'un any i te costa tot un any arribar a la meta. Imagina que tu hagueres arribat així a la meta que és esta, perquè ja s'ha acabat, i no hagueres trobat a Noelia per a donar-li el relleu i entregar-li el testig. Això sí que haguera sigut trist, vida mia. Però de la forma que se produeixen les coses en el món de les Valles, deus de ser feliç. I jo te desitge tota la felicitat del món. Gràcies. Senyores, senyors, si a la pujar en seguida he dit que això és massa per a mi,
ara que els dic jo a aquestes criatures, què es vol dir a aquests cores menuts que són el més preciós de València? Jo tan sols m'atreveria a dir-los que és la comissió infantil lo més bonico del ram, i és per això que les flors es rendixen als seus encants. Són ramets que s'encenen amb la pólvora i la flama, ja que ells són l'alegria d'esta festa valenciana. Noelia, hola cariño. Quin marechol me tens? Quin marechol me tens en lo cap des del dia 21 de setembre? Perquè com soc un chivato, vaig a xivar-me lo que me passa en esta xiqueta, en esta criatura de 10 anys. Jo m'entreviste sempre en les falleres majors i les infantils, els faig 3 o 4 preguntetes i d'elles trate d'extraure lo que jo necessite per a quan arribi així. Noelia no me dona opció. Noelia no me dona ninguna opció. Noelia me deixa que li fera tan sols una pregunta. I sabeu la pregunta quina va ser? Per el nom que té, li vas dir, Noelia, tu saps qui era Nino Bravo? I me diu, no. I jo trate d'explicar-li a Noelia en un curtet espai de temps qui era Nino Bravo. Però ahí acabí perquè ella va traure la metralladora i es començà a preguntes en mi. ¿Desde quan coneixes tu al meu iaio Juan? ¿Desde quan coneixes al tío Manolo? ¿Desde quan coneixes...? I bueno, Juanito ja s'acaba de preguntar. Però sense dir-me res més, me digueres molt, Noelia. Me digueres molt, Pinet. Perquè me digueres en eixa naturalitat que em vares demostrar que els teus ulls són com el més pur dels manantials. El teu somriure està a flor de pell i la simpatia que atresores no te se va acabar mai. Per això te volia dir, dones i cavallers, això que dic jo no ho dic per dir-ho. Mireu eixa propaganda, mireu eixa fotografia d'esta criatura, però per a què voleu veure això? Si la teniu ahí, mireu eixos ulls, eixe somriure, eixa simpatia. Noelia, no deixes que res ennegrisca la teua mirada, no deixes que res ni ningú puga tallar eixe somriure, i la simpatia que atresores, regala-la, regala-la per tot arreu, perquè per molta que en regales no te la vas acabar mai. N'en generes massa, n'en generes massa. I ara vaig des d'ací a la mamà i al papà a dir-los algo. Mari Carmen, Juanma, vos vaig a demanar per favor que educau a esta criatura, si és possible este any en el que ella és fallera major, a veure la nit valenciana per excel·lència, per a que visca eixa nit que és imborrable per a qualsevol valencià. El segon diumenge de maig, el dia de la nostra patrona, el dia de la Mare de Déu, jugueu-me-la i que ho visca, perquè en eixa careta no se ho pot perdre. Perquè Noelia, saps el que vas a veure allí, Regina? Te ho explique en 2 minutets. Vas a veure a la banda municipal de València, algo extraordinari. Vas a veure a continuació la dansada, on 750 parelles de xics i xiques ballen al mateix so i al mateix ritme, incloent la fallera major i la seva cor d'honor de València. Vas a veure el cant valencià per excel·lència, les albades. A les 4 del matí veuràs obrir la porta de la basílica i que la gent s'amontona dins. I a les 5 ja ve el punt clau, el punt culminant, el punt en què se fa la descoberta i allí apareix la nostra patrona, la nostra Regina, la Mare de
quedaràs desemparat i veuràs que els més atrevits apugen amb muscles d'altres i quan t'estan mirant li diuen visca la perla del Túria, visca la joia del Guadalavià, visca la mare dels treballadors, visca la mare de les mares, valencians i forasters, tots a una veu, visca la mare de Déu! Això veuràs, i això t'omplirà el cor, i això te farà plorar, com et va plorar a mi la volta que va, i no m'arrepentiré per aquí. Noelia, hem acabat, carinyo. Hem acabat. Me'n vas. O no? Tu saps que no, algú t'ha xivat a tu algú. Sí. El iaio, la iaia, el tio... Algú t'ha dit que jo te faria una poesia, de veritat? Te ho han dit o no? Ja me diràs que ha sigut el xivato. Ja me ho diràs. Noelia Jiménez Romera. Molt abans de que vares néixer, Nino Bravo ja te cantava. Acá sabia ell que vindries per a ser tan admirada, perquè eres goteta de mel com la rosa perfumada i eres un trosset de cel per a esta falla sobirana. Acarona les xiquetes i també als xiquets, perquè ells formen la teua comissió de la falla pensat fer. Arriba pront el moment, Noelia, d'encetar les desfilades amb falleretes, fallerets, i sereu molt admirades. Deixa'm ara, Noelia, que en les forces del meu cor, en 4 frases menudes, plene de carinyo el teu cor. Que ressonen les dolçaines, que repiquen els tabals, que així teniu Noelia Jiménez Romera, que a més de fallera major infantil, és regina del casal. Moltes gràcies. Juan, desde así únicament podem dir-te moltes gràcies per aquestes boniques paraules. I com no, este fort aplaudiment per a tu.